Hola, hola, gallegistes! Avui donem la benvinguda al canal a un convidat que amb el seu llapis ha viatjat en el temps a la Segona Guerra Mundial, ha donat veu a filòsofs grecs i grans compositors. Donem la benvinguda al dibuixant Jun Matsura. Benvingut, Jun! Hola, què tal? Com esteu? Moltes gràcies. Gràcies a tu. Abans de res, però, deixa que et presenti breument. Et vas formar en il·lustració a l'Escola d'Arts i Oficis La Llotja de Barcelona i has viscut a Alemanya i Japó. Déu-n'hi-do. A més de treballar a la indústria de la publicitat, has participat en la realització dels storyboards de diverses pel·lícules i sèries, com ara la saga Rec, Cien metros o Mientras duermes. Les teves primeres novel·les gràfiques van ser Frau Tovarich i Lili Marlin, i les darreres han sigut La mort de Sòcrates i Beethoven, que acabes de publicar amb Herder Editorial. Així que felicitats. Gràcies. De fet, el 2020 justament va ser l'any Beethoven, en honor al seu 250 aniversari, però la pandèmia, la maleïda pandèmia, va posposar nombrosos homenatges, com ara el teu. L'important és que per fi ha vist la llum. Com va anar tot el procés, Jun? Explica'ns. Bueno, va ser una mica curiós, perquè jo al principi, clar, amb l'editorial vam decidir quin personatge fèiem i vam decidir Beethoven perquè, bueno, per diverses raons, m'em semblava molt interessant, perquè musicalment, evidentment, és el que és, no? És un dels tops genis que tenim, però el personatge a mi m'interessava. I clar, quan fas aquests llibres, com has d'indagar i has de llegir, doncs em semblava que era un personatge interessant per aprendre mentre jo anava construint tota la història que hagués sortit, no? Però al principi vaig pecar una mica d'ingenu i vaig voler abarcar massa, no? I volia fer fins i tot quan era petit, els maltractaments del pare, que era una cosa que és una cosa que és important explicar, no? Que ja se sap, però sempre va bé anar recordant, perquè pot condicionar molt després el caràcter d'una persona. Però, clar, em donava compte que, clar, Beethoven té una biografia molt extensa, molta informació sobre ell, i al final doncs vaig tenir que posar els peus a terra i dir, bueno, no podem abarcar-ho tot, perquè si no ens fa una enciclopèdia aquí, no? I llavors vaig voler centrar-me en el tema que a mi em semblava més interessant, que és el tema de la seva vida, perquè jo mateix pecava de no estar correctament informat, perquè em pensava que era una cosa que en el seu dia vaig llegir, quan era petit jo, que estudiava piano i tal, una biografia molt curta, però que venia a dir que als 25 anys es va quedar sord. I jo vaig entendre que ja va ser una cosa súbita, perquè, clar, en aquella època doncs, tampoc no m'ho vaig qüestionar, però... I llegint, doncs, és una cosa progressiva, una cosa que fins i tot avui dia hi ha debat de fins a quin punt la sordera era... Perquè hi ha fonts que diuen que el tio encara seguia escoltant, potser no completament, però no va ser una cosa de cop, no? Sinó que va anar patint una davallada fins que ja bastant al final era sord i no et sabria dir encara si del tot o fins a cert punt, no? Perquè llavors vaig voler treballar amb això perquè amb la música jo no puc agafar i parlar de la música d'ell perquè ja s'ha dit de tot i cal uns coneixements molt respectables que jo no tinc i llavors anem a buscar altres coses. Sí, però trobo que una de les coses que més m'ha agradat del manga és que no cal ser tampoc un expert en música per gaudir-lo. I a més, és que trobo que a més et centres en la vida de Beethoven, que està carregada d'emoció, tragèdia, superació personal, i tothom pot empatitzar amb aquesta història. Sí, quan anava llegint jo, anava veient cosetes que jo no sabia i que em van semblar molt interessants, no? El fet de que el tio tenia un interès en Napoleó perquè no sabria dir, no sé si ideològicament seria la paraula, però sí que a nivell de pensaments tenien coses comunes, almenys en el Napoleó de l'inici, no? Abans de que traspassés aquesta frontera que al final traspassa molta gent, però que ell havia desenvolupat com una espècie de devoció fins i tot de dir, ostres, que aquest home, aquest tema de llibertat, aquest antirègim, per dir d'una manera així, ràpidament. I fins i tot el Beethoven es va plantejar anar a França, o sigui, mudar-se. Això són coses que jo no tenia ni idea.
I anava llegint i em anava fascinant. Dic, ostres, és que, clar, realment, darrere de cada personatge hi ha tot un món que per descobrir, que mira... De fet, és això, que veig que has fet una selecció d'escenes clau de la vida de Beethoven per entendre la seva fama, però també la seva part més humana. Imagino que devia ser super complicat, com ja has insinuat al principi, quedar-te només amb algunes, perquè Déu-n'hi-do. I doncs, quina anècdota et va impactar més quan estaves fent la recerca de la seva biografia? Quan per exemple, es parla de la novena, de l'Oda a l'Alegria, en el cas, quan es va estrenar aquesta obra, que hem de pensar que em va semblar fascinant intentar ficar-me a la pell del que escolta això per primer cop a la vida. O sigui, això no existia fins que ho he escoltat ara, no? Perquè per nosaltres és una evidència, és una cosa que ja hem tingut des de petits, però això va haver un moment que es va estrenar. I això per mi era com molt... Evocava moltes emocions de cop, no? I a més amb el tio allà, que amb el propi Beethoven, que no podia dirigir-ho perquè aquí sí que ja no... La Oïda es suposa que ja estava... Sempre dic es suposa perquè sempre queda aquest punt d'incertesa que mai arribarem a saber. I, per exemple, el context d'aquesta estrena és molt profund perquè el dia d'entrada l'orquestra no era tan professional perquè era fora de l'època dels concerts musicals i era tocant a l'estiu i sembla ser que molts músics eren amateurs que havien anat a cobrir altres músics que no estaven, al cor em sembla que també, i en el teatre on es tenia que fer això hi havia un conflicte d'horaris amb un assaig d'un ballet i llavors es van ser 2 vegades només. Llavors el resultat, clar, a la llarga et porta a pensar que potser els que van viure aquesta experiència tan realment insòlita a la vida de veure una estrena de la novena no era el que potser tots ens pensaríem en un primer moment, no? D'una cosa molt perfecta, amb el tio allí controlant, el tio mil·limetrant-ho tot. Era el tio, d'entrada, el Beethoven, es va perdre amb els compassos, perquè ell no sentia, estava a lo seu, i l'orquestra anava dirigida per un altre director que es deia Umlauf, que era el que va dir a l'orquestra abans del concert, va dir, no els hi feu cas i ens seguiu a mi. Imagina't, no? Hi ha tot un entremall d'historietes i d'anècdotes que fan que admiris aquesta estrena d'una forma totalment diferent. I això a mi em va agradar moltíssim, perquè també, com vas veient que és un tio molt irascible, un caràcter molt complex, i al moment que s'acaba i li donen la volta perquè ell no sent els aplaudiments del públic i s'emociona, no?, de veure la gent agitant mocadors, no en protesta, sinó en signe de... perquè sabien que ell no sentia, no? Volent expressar... Uau, és que t'ho imagines i, ostres, és que és molt fort, és que aquest home vivia de la seva oïda, és que era músic, es dedicava precisament a això, és molt fort tota la determinació que va tenir i no es va rendir. És com si, per exemple, tu, Jun, què faries si de cop perdessis o progressivament l'habilitat de dibuixar? És que és molt fort. Ui, no vull ni pensar. No vull ni pensar. La veritat és que no vull ni pensar perquè entraria en un vertigen. I ara què faig, no? A veure, sempre pots fer alguna cosa, però segurament no tiraria pel mateix camí com va fer ell. I, per cert, a la meva agenda, tot té una explicació, però aneu una mica. A la meva agenda hi surten cada dia una cita. I, casualitat del destí, aquesta setmana ha aparegut una de Beethoven, que almenys li atribueixen amb ell, mira que és casualitat, i diu: l'únic símbol de superioritat que conec és la bondat. Perquè Beethoven precisament estava en contra, no?, de l'arrogància de l'aristocràcia, no?, d'aquesta superioritat. Sí. Tot i que ell, Déu-n'hi-do també, però moralment sí que és veritat que estava molt en contra. Que era el que al principi el lligava una mica amb Napoleó en certs sentits. Era una miqueta aquest tema. Tot i que ell vivia bastant de l'aristocràcia, perquè eren els mecenes en els que li... Però sí que és veritat que sí, ell tenia una idea de viure en una societat on no existissin tots aquests desnivells de classes i sí, ja pot ser. Jo no la coneixia aquesta dita, no me l'havia trobat. Jo tampoc coneixia aquesta etapa, no?, aquesta faceta del Beethoven. Són de coses que m'has ajudat a descobrir amb el manga. I, de fet, una de les coses que més m'ha cridat l'atenció és que jugues en plans molt creatius per narrar la història de Beethoven, ja que sovint els escenaris són els mateixos, no?, i llavors has de trobar enfocaments diferents. De fet, a la mort de Sòcrates també vas haver de buscar solucions curioses. Quin dels dos reptes creus que va ser major?
Home, Sòcrates era complicat perquè bàsicament és molt un home parlant, perquè a més està basat en el seu judici i clar, és la seva defensa, tot les acusacions... Sí. I clar, realment, en aquest sentit era complicat, perquè un home que ha parlat tanta estona és fàcil. Si és només visualment, com és en aquest cas, perquè no tenim un àudio, és tot llegir, has de buscar una forma d'entretenir o d'amenitzar, si més no, la lectura. Llavors, jo tirava amb l'experiència de treballar amb el cinema i tal, vulguis que no vas registrant recursos que després pots fer servir, perquè, com tot, no? I amb Beethoven jugues amb instruments, jugues amb més personatges i també jugues amb escenaris que en gran part Viena existeix encara i tot, però per exemple el teatre on es va estrenar la novena ja no existeix, però hi ha gravats, hi ha imatges, llavors jo intentava recrear tot el que veia per donar-li, contextualitzar-lo gràficament, que per mi és una cosa molt important, no? I alhora és divertit, perquè dius, ja que he gravat, anem a donar-li vida, no? Li poso la gent, li poso el tio que m'interessa que estigui allí per dir el que sigui, i això a mi m'és molt divertit. M'agrada molt. De fet, un ocellet m'ha dit que una de les coses que més has cuidat de Beethoven són els petits detalls, no? Reproduccions de cartes, partitures originals... Sí. Quina feinada! Sí, avui dia tenim la sort que internet té per les coses bones i les coses dolentes, està aquí i en aquest sentit és molt positiva, perquè el Beethoven el que sí que té, que el Sòcrates no tenia tant, és una riquesa de documentació molt forta. I clar, el testament de Heiligenstadt, que és una part molt clau, per dir d'una manera, a nivell personal d'ell, musical, imagino que també, però a nivell d'ell, és un moment molt fort, que és quan ell crec que ja es dona compte que l'Urso no té remei i es planteja fins i tot treure's la vida, perquè va ser com una despedida, en certa manera, no? En aquesta carta. Clar, jo la vaig buscar, perquè volia veure-la, primer per curiositat, no? Això deu existir, i fins i tot, i clar, està guardada, i clar, hi ha la imatge per internet, llavors vaig agafar-ho i vaig plasmar el text escrit, adaptat, evidentment, al plano o l'angle que jo volia, però sí. I això a mi em diverteix moltíssim. Em trobo que és donar-li una solidesa a això que estàs construint, perquè estàs fent servir les coses que queden d'això. I llavors això ho he aplicat a les cartes, en alguns diaris que surten també, al Musikalische Zeitung, que és una revista musical que existia, que tafanejant per Google vaig arribar a trobar fins i tot estava en alemany i jo en alemany podia llegir el que podia llegir, que és pràcticament res, però sí que coincidia amb un dels concerts que s'estrenava, que em sembla que era la cinquena, no? La cinquena? Sembla que sí, no me'n recordo, però que sortia, no? Es va estrenar i tal, i ostres, tu, jo trobava aquestes coses i jo mateix em flipava aquí a l'habitació, amb la meva bombolla, quina troballa. De fet, a la teva web expliques que, tot i valorar els avantatges de les tecnologies, per tu la base del dibuix segueix sent paper i llapis. Llavors jo volia saber quines tècniques has fet servir per crear aquest parell. La base sí, paper i llapis. Paper i llapis, el que passa que, clar, quan has de fer tants dibuixos, perquè estem parlant de centenars de dibuixos i hi ha un moment que tens que tirar... És el que deia a la web també, d'agafar les coses positives que pot tenir recursos més tecnològics, com pot ser el Photoshop o coses així, no? Llavors, la base sempre és a mà, el dibuix, la línia és a mà, però per donar els tons foscos i els efectes de llum sí que ho feia servir per ordinador, perquè em permetia anar més de pressa. El Sòcrates no tant, el Sòcrates sí que és veritat que conserva més per manual. Els foscos moltes vegades estan fets també a mà. Però en aquest cas doncs, sí que és veritat que vaig voler tirar més d'ordinador, perquè també, amb el que t'explicava al principi, que em vaig fer una mica un embolic amb el que jo volia explicar, que al principi volia abarcar molt i després menys. Clar, això van ser mesos que vaig perdre d'estar treballant, perquè em van fer un ús al cervell, pràcticament. I llavors després sentia que tenia que córrer, perquè l'editorial també estan allí esperant i
en sentit de responsabilitat, doncs apreto. I també per anar provant, sincerament, per anar investigant, anar descobrint cosetes. Però, per exemple, altres llibres com són el Frau Tovarich i el Lili Marlene, que encara no ha sortit. Sí que és veritat que va ser el segon que vaig començar, com tu deies, però encara estic corregint-lo. Però allí sí que és tot a mà, pràcticament, tot a mà. Però clar, el temps que em porta és infinit. I allí els meus honors a l'editor, que encara no m'ha executat. Però bueno, estem... Doncs molts ànims, perquè jo crec que és veritat, la gent no és conscient de tota la feinada que hi ha en un còmic, en un manga, o sigui que, Déu-n'hi-do. És feina, la veritat és que sí, perquè depèn del tema sempre i tal, però si busques coses històriques que vas buscant, que hi ha una recerca que en aquest cas m'ho faig jo tot, doncs el nivell d'hores és important, el volum d'hores que estàs allí investint. Tu passes bé, evidentment, el que passa que has de combinar amb altres feines, amb la nena, i no tinc la llibertat que podria tenir si fos una persona ja solvent de per vida. Però, bueno, són coses que em desconnecten també del dia a dia i m'aïllo i és molt divertit, la veritat. M'ho passo bé. M'alegro, això és important. Doncs, Joan, em llenço una última pregunta. És una miqueta d'imaginació. Aviam. Anem a exercitar la imaginació. Si Sòcrates i Beethoven s'haguessin conegut, creus que Sòcrates hauria tret de polleguera amb Beethoven més de l'habitual o s'haurien fet amics? Tu què creus? Ostres! Home, jo crec que sí que l'hagués tret de polleguera, perquè el Sòcrates, amb la seva forma d'indagar, amb aquesta búsqueda, recerca d'aquesta sabedoria que en el fons, fins a cert punt utòpica, diria, sí que jo crec que l'hagués anat burxant, sense intenció de burxar-lo, però l'altre, com també tenia el caràcter que tenia, jo crec que haguessin saltat una mica de conflicte. Al principi, després, si ambdós es reconeixen els seus talents, que això sí que ho tenien, no? El Beethoven, jo penso que sí que tenia el reconèixer quan una altra persona era bo amb el seu, el tio, doncs, per lo que he llegit, sí que haguessin... Hi ha la possibilitat de quedar... Després de potser un xoc inicial, sí que podrien fer amigues, i de fet seria molt interessant. Però el que passa que clar, hi ha un espai de temps tan salvatge que... Però seria un exercici molt, molt, molt interessant de pensar, a veure, què podria passar. Sí. I de fet, i tu amb qui hauries congeniat més? Jo? Ostres! Bueno, jo llegint el manga de Beethoven, no sé si hauríem sigut amics, Jo crec que l'hauria enviat a pastafang al Beethoven en algun moment, Ja. Home, si un és conscient de la seva condició, del que tenia, de malalties cròniques, sobretot de ventre, malestars, que això vulguis que no, ja canvia l'humor i sobretot el tema de la huida amb ell, que era com una cosa que quin càstig, no? Més cruel. Crec que si ets capaç d'entendre que això et pot fer que et mengis molts malhumors o moltes contestacions, depèn com, crec que a mi m'interessa més, a mi em crida molt més l'atenció. Fer una cervesa amb ell m'hagués cridat més l'atenció, potser. M'hagués atret més. Un vi en el cas d'ell, ja ho he dit, però... Doncs, Joan, de veritat, t'agraeixo que gràcies a les teves obres, als teus mangas, ens estàs apropant precisament a aquestes figures i ens estàs explicant per què eren com eren, ens estàs mostrant la seva part més humana i jo tinc ganes de saber quin serà el proper personatge històric que faràs, Ja ens mantindràs informats. Sí, home, ja estem parlant amb l'editorial pel següent, que és la Sophie Scholl, que és aquella estudiant de la Rosa Blanca que es va oposar contra els nazis llançant pamfletos, intentant conscienciar la població que no era una cosa així. També té el seu background, perquè el germà va estar al front, va veure el que passava per allà i hi havia un coneixement. I em sembla una parella de germans molt interessant, molt valents també, perquè no era fàcil
tenir una iniciativa així en aquella època, però vull indagar, però vull veure si puc arribar a reunir suficient informació com per arribar a poder composar un arc argumental i també a veure si puc reconstruir escenaris, que és el que em costa més trobar, no? El poble on vivien, saber si puc trobar cases on potser sí que havien estat, a la Universitat de Munic. Munic era, em sembla? Bueno, ja t'ho diré, perquè clar, encara no estic posat, però això sí, la universitat sí que és la mateixa, existeix, potser no ha canviat gaire, però bueno, de moment estem amb això. Ja veurem. Perfecte, exclusiva i tot. Doncs, Gil, moltíssimes gràcies. Cuida't molt i molta sort aquest Sant Jordi amb el Beethoven i els Sòcrates. Gràcies, ja t'explicaré a veure què tal. Fins a la propera. Gràcies.